Fem la compra més sostenible és la primera de les tres campanyes que Caldes de Montbui ha engegat per tal de dinamitzar el comerç local. Aquesta es tracta d'una iniciativa en la qual, a través de la compra a un dels comerços locals adherits a Shopping Caldes, es podrà obtenir una bossa plegable i una carmanyola per fomentar la reducció del nombre de residus. Hem aconseguit uns envasos de pellofa d'arròs, que són reciclables i que són totalment sostenibles i molt higiènics, i els regalarem doncs, amb la compra o amb la suma de 3 tíquets per valor de 50 euros en els comerços del Shopping Caldes. Els llums de Nadal són els protagonistes de la segona campanya. Del 4 al 24 de novembre s'obrirà el sorteig en el qual les persones guanyadores podran assignar als infants de 6 a 12 anys que encendran els llums de Nadal del municipi el 29 de novembre a la plaça de la Font del Lleó, un enllumenat que enguany compta amb algunes novetats. Els llums de Nadal aquest any s'han ampliat una miqueta. També farem encesa, també en tindrem llums en les entrades de les urbanitzacions de Caldes. Tenim una petita sorpresa, una modificació a la plaça de l'Església. La dinamització dels carrers comercials és un aspecte que no ha quedat enrere. La tercera campanya se centrarà en dur a terme dues activitats de dinamització itinerants els dies 23 i 24 de desembre, en les quals una parella oferiran trucs de màgia i pintaran les cares a tothom qui vulgui. Les tres campanyes neixen amb un objectiu molt clar. Volem que la gent circuli pels carrers i vagi a comprar. D'això es tracta. I llavors la primera que comencem avui és el comerç, els envasos sostenibles. No? Està clar doncs, que els residus de plàstic cada cop han d'anar menys. Hi ha comerços que ja ho fan. Aquestes accions formen part d'una iniciativa de la Piqueta i Shopping Caldes per tal de promoure el consum sostenible i de proximitat i dinamitzar i fomentar les compres en els establiments de la vila.